Avui s'ha produït un judici de faltes arran d'unes denúncies, una denúncia que ha interposat una persona que està privada de llibertat al CIE de la Zona Franca. Aquesta persona ha manifestat que va ser colpejat per darrere per uns agents de policia, el se va cabrejar i després d'aquest cabreig va ser reduït i colpejat per quatre agents de policia. Val? Al judici s'ha vist un vídeo en el que es veu de manera clara com és agredit per darrere per un agent de policia quan estava sortint de la sala del menjador del CIE i com després és reduït i colpejat en diferents ocasions. És per això que nosaltres hem interessat la condena per a aquests tres policies, els quals a si mateix havien també denunciat al senyor Hamid per haver-los golpejat a ells, no? La qual cosa queda totalment desvirtuada amb el vídeo que s'ha visionat al judici. Des de la meva perspectiva entenc que bueno, els policies han decidit no contestar a les preguntes d'aquesta part i entenc que de totes maneres ells han plantejat una denúncia que no era el mateix que planteja un vídeo, amb la qual cosa estudiarem les accions legals oportunes davant d'aquesta qüestió. Bueno, hem portat des de la comissió de Tanquem el CIE diferents casos. De moment tenim un altre judicialitzat, també pels fets del 31 de desembre, que estem esperant les imputacions de fins a quatre policies del Centre d'Internament d'Estrangers. I aquest era, diguem, el primer judici, tot i que fos un judici de faltes. Nosaltres des de Tanquem ho tenim clar, o sigui, qualsevol vulneració de dret, per més greu o més lleu que sigui, anirem fins al final i fins que puguem. En aquest cas hem arribat a judici de faltes i esperem que hi hagi una condemna per a aquest agents i que sigui una condena que també doni un missatge de que no tolerarem que les coses passin com han estat passant com fins ara. No? Pertenezco a la campanya Tanquem els CIEs y estoy dentro de la comisión de visitas, con lo cual voy visitando a las personas que están internadas dentro del CIE y es así como conozco a la persona que es la denunciante y la víctima hoy. O sea, hemos podido ver que otra vez el CIE está en el punto de mira, ¿no? Y por el hecho grave de ser protagonista otra vez por el maltrato de una persona hoy y es por esa razón por la que hoy nos encontramos aquí en el juzgado, ¿no? Aparte podemos ver que no es un hecho aislado, porque ya venimos asistiendo a este tipo de casos desde hace unos meses y anteriormente también. Asimismo es un hecho que viene sucediendo después de otro hecho que es gravísimo, que es la muerte del ciudadano armenio Alik Manukian, ¿no? Y es un hecho que vuelve a constatar y vuelve a reafirmar la inaplazable necesidad del cierre de estos centros o estas estructuras donde se vulnera los derechos humanos más fundamentales una y otra vez y sistemáticamente, ¿no? ¿Quieres añadir?